Hola, molt bona tarda. A les 6 i 2 minuts o 3 gairebé. Anem un parell de minuts tard, però bueno, sempre hem d'ultimar algunes qüestions tècniques. Benvinguts de nou al Joc de Cardedeu, 6a edició, Confinance Edition. I ja sabeu que sempre m'acompanyen i ara s'ha incorporat també el Josep Anton Serrano. Josep Anton, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Què tal? Com esteu, cardedeuencs? Els que no heu sortit a passejar amb els nens, teniu una opció fantàstica de passar la tarda amb en Xavi, amb l'Àlex i amb un gran gruix de gent de Cardedeu jugant. Aproximadament sempre són 150 persones les que juguen, però em consta que hi ha molta més gent que ens mira que no juga perquè no li ve de gust, perquè no pot. Ara els, els animarem. I gent que juga un cop el programa ja s'ha fet i el poden veure a través de... del canal de YouTube de Telecardedeu. O sigui, Xavi Navarro, bona tarda. Hola, bona tarda. És curiós això que deia ara el Josep Anton, perquè sí que hi ha molta gent que li fa com vergonya jugar, no sigui que quedi molt malament, no se n'assabenta ningú, però que prefereixen només mirar i ja està. Molt bé, doncs avui explicarem una altra vegada què consisteix, perquè sabem que hi ha gent nova, diguem-ne, que es vol afegir al Joc de Cardedeu. Tenim aquí el Xavi Navarro, que és un dels creadors del Joc de Cardedeu, el joc de taula, que recordeu que podeu buscar i comprar online, us el portaran a casa, perquè així podeu practicar a casa. Nosaltres aquí fem la versió Confinance Edition, preguntes per la pantalla i heu de participar amb el vostre dispositiu mòbil. Anem a repassar com funciona tot plegat. El Joc de Cardedeu Confinance Edition consta de 25 preguntes, d'acord? Totes d'elles, la majoria, valen 1.000 punts i conforme el temps que teniu per respondre les va baixant, els punts també. Per tant, màxim 1.000 punts i a partir d'aquí una mica menys. Recordeu, per participar, l'únic que heu de fer és sintonitzar-nos a través de Telecardedeu per veure les preguntes o, si no podeu sintonitzar Telecardedeu, a través d'un canal de Twitch que es diu twitch.tv/rtvcardedeu. D'acord? Un cop feu això, us connecteu amb el vostre telèfon mòbil a la pàgina www.kahoot.it. D'acord? I allà us demanarà el Game Pin, el número del joc. El número del joc és aquest que també veieu en pantalla, que avui és el 392-4144. Aquest és el número que heu d'incloure per entrar en el joc. Després us demanarà el vostre nom i ja està, no haureu de fer res més. Les preguntes apareixeran per la pantalla de la tele i les respostes les marcareu al vostre dispositiu mòbil. Fins aquí tot correcte, no? Molt bé. Recordem això, 25 preguntes. Algunes d'elles tenen puntuació doble, tot això ja anirem explicant. I avui tenim algunes petites novetats. En primer lloc, veureu que quan comenceu, en lloc de posar-vos 1 de 25 o 2 de 25, us posarà 1 de 33 o 2 de 33. No hi ha 33 preguntes. Hi ha 25 preguntes i 8 diapositives, anem-li a dir així, amb informació de context posterior, allò que fem a vegades, diguem-ne, de donar més informació sobre la resposta que acabem de donar. Serà, doncs, sempre ens agrada, a part de fer-vos preguntes i donar-vos les respostes, doncs, intentar explicar alguna cosa sobre això. Per tant, veureu que hi ha 33 pantalles, de les quals només 25 són realment preguntes. Que això, tenim una altra novetat. Ja. Sí. No, el que volia dir que això en termes televisius, d'equip, això se li diu la botifarra. O sigui, donar una informació adicional a la pregunta, doncs se li diu botifarra. O sigui, podríem dir que hi ha 25 preguntes i 8 botifarres, no? 8 botifarres, efectivament, és així. Farem més botifarres, però 8 tindran la seva pantalleta. Molt bé. I tenim una altra novetat encara, i és que avui us posarem potser menys vídeos i menys... Bueno, no, menys fotos no diria, però menys complicació tècnica, però sí que afegim una nova modalitat de pregunta. En una ocasió ho farem només, que és la pregunta amb respostes múltiples. És a dir, hi haurà una pregunta que tindrà una o més respostes correctes. Quan arribi aquest moment, haureu de respondre les que creieu que són correctes. Si, per exemple, n'hi ha tres que són correctes i només en contesteu bé dues, puntuareu per aquelles dues. Si en contesteu alguna que no toca, no puntuareu. D'acord? Per tant, si n'hi ha tres i només n'encerteu una, puntuareu una mica. Si n'encerteu dues, puntareu 2.000. Si n'hi ha tres, puntareu 3.000. Màxim. I si us equivoqueu en alguna, no puntuareu. D'acord? I recordeu, important, no us precipiteu, perquè si aneu sumant encerts consecutius, aneu sumant punts extra. Per cada encert consecutiu, 100 punts extra en la següent. Així que, fixeu-vos-hi bé. Sí, fins un topall de 5.
Això mateix, fins a 500 punts. A partir de 500 punts, encara que aneu encertant, sempre sumareu els punts que hagueu fet més 500. Així que val la pena prendre-s'ho amb certa calma. Mira, avui som una miqueta menys que la setmana passada, però déu-n'hi-do, som 122 persones. Ah, i tenim una altra novetat, Josep Anton. Abans d'aquesta novetat, és que m'acaba d'escriure un amic que no podia accedir-hi, no podia accedir-hi perquè em diu, és que el codi PIN és, a veure, dic exactament el número, bueno, el 849495. Dic, que estrany, perquè està entrant tothom, és un altre número. No. El PIN és aquest que veiem en pantalla, 3924144. No, resulta que estava mirant un programa ja emès. Ah. D'acord. Molt bé. Va, o sigui, ha entrat en algun moment i deu haver clicat com que en el Twitch, està mirant-ho, òbviament, per internet, doncs ha clicat a un programa antic. Ha refrescat i cap problema. Ja hi som. Bé, estem a punt de començar. Digues. El que volíem dir és que volem incloure preguntes vostres i hem creat un correu electrònic per tal que ens envieu aquestes preguntes, vale? Aneu pensant-les i després a mig programa, perquè ara ens estem allargant molt i la gent té ganes de començar, ho expliquem, vale? Però recordeu, a partir de la setmana que ve inclourem una pregunta del públic. Ja som 130, amb uns noms més curiosos que altres. N'he vist un que posava Ferre Xerres, S.A. O sigui que ja callo i comencem, d'acord? Molt bé, doncs anem per aquesta sisena edició del Joc de Cardedeu Confinats Edition. 25 preguntes i comencem. Mira, i al final ja serem quasi els 140 habituals. Comencem ja per la primera pregunteta. Les primeres són d'escalfament, ja ho sabeu. Mira, que arribarem als 140, tu. Va, vinga, un parell més. No, sí, no. 1, 2, 3, comencem. Vinga, va, comencem. Vinga, primera pregunta del Joc de Cardedeu Confinats Edition, sisena edició. Atenció. Quin grup guanyador de l'Oh Happy Day de TV3 tenia dues cantaires de Cardedeu? El Quartet Melt, Déu de Veu, Increscendo o Messengers? Quin grup de l'Oh Happy Day de TV3 tenia dues cantaires de Cardedeu? 10 segons. Recordeu que el temps habitual són 20 segons, amb algunes excepcions, que ja us aniré recordant. Bé, la majoria ja heu contestat, i heu contestat bé, segur, perquè aquesta no és gens difícil. Increscendo, efectivament, aquest grup, wow, que ara de seguida doncs veurem, i podem veure ja, doncs mira, un que només té de nom una poma. La poma és la primera, el primer líder de la prova. Responem bé aquesta pregunta de l'Oh Happy Day, d'aquest grup que es deia Increscendo, i que ara doncs veurem una d'aquestes primeres informacions, targetes d'informació que us dèiem abans, eren doncs aquestes dues cardedeuenques, la Laia Martínez i l'Elsa Hackett, que podem veure aquí i escoltar-les. I res, porto doncs des dels 5 anys o així, vaig començar amb piano, després vaig fer violoncel i també vaig elèctric. I sentim la Laia Martínez, que és filla d'Àlex Martínez i d'Amari Gelabert, o sigui, família de músics, i que heu vist aquests dies fent concerts en directe també. I després tindrem ocasió de sentir-los cantar aquí. Molt bé, doncs aquesta ha sigut la primera pregunta. Doncs a la classificació ja podem veure un dels clàssics, el CEL. El sí, Serra Almansa sí. Ja treu un espatllar. Doncs vinga, anem per la segona, a veure què passa. Segona, aquí posa 3, però no patiu, El 2013, durant la Festa Major, de quin color va pintar el govern el mur de la via del tren? Aquest mur famós que tenim. El govern municipal, s'entén. El govern municipal. Amb l'estelada, de color gris, de color lila o de color blanc? Aquest mural que s'ha repintat en diverses ocasions. 5 segons, 4 segons. Quins nervis, tu, quins nervis. 140 respostes, la majoria l'heu encertat, de color gris. Sí, sí. Molt bé, 99. Una mesura molt polèmica just abans o durant la Festa Major. Sí, sí, el dia de la inauguració, vaja. Sí, sí, el primer dia de Festa Major. Va ser una mica sonat, diguem. Aviam. Classificació. Vinga, classificació. Doncs el Senglar, mira, el Senglar, que també és un dels clàssics ja, un dels participants habituals, es posa en primera posició amb 1978 punts.
molt poquets per sobre de l'Artigas, Rico, Tontaina i Areas. Estem, de moment, encara a les primeres de canvi. Anem a veure què passa amb aquests, amb la pregunta número 3, en realitat la pantalla número 4. Atenció! A quin riu desemboca la Riera de Vallfornès? El Mugent, el Besòs, el Tenes o el Llobregat? A mi em sonen tots, Sí, tots semblen relativament versemblants. Bueno. Bueno, uns més que altres, Però... Jo crec que alguna no serà gaire... Arribarà a les 100 preguntes... Pues 4 han dit el Llobregat, eh? 4 han dit el Llobregat. Home, el Llobregat cau una mica més lluny, eh? La Riera de Vallfornès desemboca, efectivament, al Mugent. I, mira, el Senglar i Artigas es mantenen a la primera posició, seguits de molt de prop, per la Maria, el Robert i Bola de Drac. Son Goku, el poder. Vinga, següent pregunta. Aquestes primeres són d'escalfament, anem més ràpid. Quin arbre típic dels boscos de Cardedeu no és autòcton? Quin arbre d'aquests no és autòcton? L'alzina, el roure martinenc, el pi pinyer o el pi blanc? Aquesta ja és una mica més, eh? Aquí ja anem apretant una mica, eh? Serà l'alzina, serà el roure martinenc, serà el pi pinyer o el pi blanc? Tothom va contestant. Un segon, últimes respostes. I... Oh, aquest ha costat més, eh? El pi pinyer. El pi pinyer és el que no és autòcton de la zona, diguem, eh? Per tant, doncs aquí la cosa hem començat a fer mal, eh? Amb les respostes. Que n'està ple Catalunya, però que no és originari d'aquí, de la nostra zona de Cardedeu, del Vallès Oriental. Molt bé. Doncs a veure què ha passat. Aquesta pregunta... Mira, tenim nou líder. Bola de Drac. Aquesta pregunta estan fetes per alguns amics, que els agraïm moltíssim. Uh-huh. Es facin arribar aquestes preguntes. Recordem, aneu pensant, perquè després us direm a quin correu les podeu enviar. I exacte, sempre sortirà una pregunta vostra en cada programa. Ja vinga. Són preguntes, la majoria d'elles o moltes d'elles, del joc de Cardedeu, de la versió de taula. Nosaltres anem afegint algunes doncs, que ens van arribant i ara afegirem també a partir de la setmana que ve la pregunta del públic. Continuem! Quants vehicles hi ha matriculats a Cardedeu? Atenció, 9.166, 12.449, 17.411 o 18.357. Aquí veiem una foto de l'avinguda Rei en Jaume en moment de màxima afluència de trànsit. Bueno, no. Seria els escorrelots. Seria els escorrelots quan hi passava el tramvia. Penseu en quina població té Cardedeu i quants cotxes té... Doncs mira, la majoria han encertat. 12.000, més de 12.000 vehicles matriculats per una població de 18.000. És una barbaritat, eh? Són 3 cotxes per cada 4 persones. A Cardedeu amb bici a peu, però no sempre. Bé, anem a veure què ha passat doncs, a la classificació. Doncs mira, tenim un altre canvi de líder. Mini Gingy, en primera posició, Can 30 i després Bola de Drac. Molt bé, molt bé, molt bé. Bé, doncs continuem. Ara, aquesta setmana ha sigut Sant Jordi i, per tant, no volíem deixar passar l'ocasió de fer alguna pregunta relacionada amb la literatura i amb Cardedeu. Per tant, doncs la següent pregunta va sobre escriptores i sobre Cardedeu. La pregunta és la següent. Quina d'aquestes escriptores va fer una conferència a la Diada de Sant Jordi per Ràdio Televisió Cardedeu? Assumpta Montellà, Empar Moliner, Núria Busquet o Eva Baltasar? Tenim aquí les 4 escriptores. Quina d'elles va fer una conferència per Tele Cardedeu el dia de Sant Jordi? Mira que ràpid les respostes. Uau, uau, uau. Sí. Vinga, 5 segons, 4, 3... Doncs va ser l'Assumpta Montellà, no pas la Núria Busquet. Aquí hi havia una mica de dificultat en aquesta pregunta, Josep Anton? Sí, perquè tant l'Assumpta Montellà com l'Eva Baltasar i com la Núria Busquet van ser protagonistes a Tele Cardedeu aquell dia, però l'única que va fer una conferència va ser l'Assumpta. Tant la Eva com la Núria els van fer un reportatge molt interessant, però era un reportatge, no era una conferència. I l'Empar Moliner em sembla que va estar a Catalunya Ràdio aquell dia. Exacte. Per tant, s'ha d'estar molt atents amb les preguntes perquè a vegades podem tenir petites confusions. Això segur que ha fet canvis a la classificació, sabíem. A veure... Doncs mira, no, Mini Gingy es manté en primera posició, seguit de molt de prop per Can 30, i Gerard Comelles, que es posa tercer. Veiem aquí bastantes novetats. Totes, no? Jo no conec... Aquests noms no han sortit en els pòdits dels anteriors programes. Si més no, no recordo cap.
Jo recordo algun, potser Bola de Drac, en algun moment, no? Bola de Drac, Bola de Drac. No sé, Xavi, tu, si recordes algun d'aquests a les primeres posicions. El Bola de Drac, d'haver-lo vist, però per llocs més baixos. Sí, oi? Bé, doncs bé, anem a veure... La resta, no? Anem a veure si avui tindrem un nou líder o repetirà algú dels anteriors. Atenció, anem a la pantalla número 8. Quina d'aquestes... Ah, atenció, multiselecció. Pot ser una o diverses respostes correctes. Quines d'aquestes són llibreries de Cardedeu? Recordo, una o diverses respostes correctes. Espai 31, Compàs, Badallibres, Àgora. Marqueu totes aquelles que creieu que són de Cardedeu. Exacte. Cliqueu a sobre. Clicar, no? Pitxar a sobre del color. Sí, s'han de clicar i marcar quan estigueu. Doncs marcar OK. Veureu un botonet a sota. Doncs, mira, la majoria... Bé, les quatre eren correctes, comencem per aquí. Per tant, tots, la majoria haureu sumat punts. Bé, segur que tots heu sumat punts perquè no n'heu fallat cap. Així que si havíeu marcat les quatre, haureu sumat més que els que han marcat tres o dues. I aquí, doncs, ara de seguida veurem la classificació i veurem aquestes quatre llibreries i algunes més. No hi ha hagut canvis. I, doncs, com a informació extra, aquesta imatge que ens compartia la gent de Badallibres amb les sis llibreries que hi ha a Cardedeu. La llibreria Espai 31, el Badallibres, el Compàs, Àgora, que són aquestes quatre que us proposàvem, i Paperots, la més antiga de totes elles, i el Fil. Segurament el Fil diria que és la més nova, o el Fil o Àgora serien les més noves, Paperots la més vella. Aquestes són les sis que segueixen acceptant encàrrecs durant el confinament, així que si no veu comprar llibre per Sant Jordi, encara hi sou a temps. Perquè veieu que, a part de les preguntes que fem del joc de Cardedeu, que he fet per la gent del Nat, el Xavi, l'equip del concurs de Cardedeu, del Confinations Edition, de qualsevol cosa, fem una pregunta. Sí. Això veieu una captura d'Instagram. L'actualitat és trepidant. Cada dia passen coses. Exacte. Molt bé, doncs continuem amb la pantalla número 10. Ja he perdut el compte de les preguntes, perquè com que això també compta com una pantalla, ja no sé quantes en portem, però és igual. Hi ha 33 pantalles i anem per la pantalla número 10, que diu així. Si parlem de Carme Homs, de qui parlem? D'una actriu, d'una bibliotecària, d'una directora d'escola o d'una escriptora? Què és Carme Homs, que veiem aquí a la foto? Part de ser també... Sí, la mare del nostre realitzador. La mare del Mateu, el nostre realitzador. Doncs sí, la majoria sou gent de cultura i de llibres, perquè heu sabut que la Carme és la bibliotecària de Cardedeu, la Biblioteca Marc de Vilalba. Bé, no hi ha canvis. Segueixen els mateixos 5 a les primeres posicions. Per tant, haurem de continuar i veure què passa. Vinga, número 11. De quin poble es va segregar Cardedeu l'any 1599? Una mica d'història. De quin poble es va segregar Cardedeu? De Vilamajor, de Marata, de la Roca o de Llinars? Tenim aquí una foto, un planell del 1777, quan ja portava Cardedeu un temps ja segregat. Llavors sí que es podia fer tota bici a peu sense problema, eh? Sí, mira, amb aquest mapa es veu de seguida, eh? De seguida ho fas. Doncs de Vilamajor, efectivament, sí. Aquesta era la resposta correcta. Vilamagore. En l'època, fa quants segles, doncs, qui predominava aquí perquè tenia una gran parròquia i era molt poderós era el poble de Vilamagore. Era fàcil. Exacte. Una mica, si sabies aquesta petita història, era fàcil de xifrar que el poble del qual es va desgregar Cardedeu era Vilamajor. No hi ha hagut grans canvis, però Artigas ha estat una mica més ràpid que Cudo i s'ha posat en la quarta posició. La resta segueixen igual. Anem a veure doncs, els clàssics que avui no estan apareixent, si faran acte de presència, no? Els Urgells, la Curcur, el Masfi, a veure si apareixen o no. De moment tenim nous líders. Continuem amb la història. Bé, no tant amb la història, però sí que venim més cap aquí en el temps per intentar esbrinar a quin any tenia Cardedeu 5.422 habitants. Era el 1955, el 65, el 75 o el 85? 10 segons, us queden. Avui vaig més per feina, eh? Atenció! Doncs era l'any 1975. Estàveu la majoria dubtant entre el 75 i el 65. Anem a veure, doncs,
Si hi ha hagut algun canvi, doncs mira, oh, mira qui tenim aquí. Sí, que dirà bé. Mira qui tenim aquí. L'únic bicampió del joc de Cardedeu Confinats Edition, que són els Urgell, ja es posen en quarta posició. Feia dies que no els veiem per aquí dalt, però ja els tornem a tenir aquí amb aquesta pregunta que us fèiem dels habitants que tenia Cardedeu. I aquí podem veure una gràfica, perquè us fixeu a les últimes dècades com ha augmentat la població Cardedeu, que des del 75 s'ha multiplicat gairebé per 4. Sembla la corba de... Sí. No vull dir-ho. No vols acabar la frase. Sembla la corba. Doncs sí, aquí veieu doncs, que ja estem amb aquests... I això, atenció, arriba fins al 2010, però l'altre dia us recordàvem que el 2020 ja som 18.000, no sé quan 500, era... Gairebé. Sí, però aquesta corba, després la dècada dels 10 es suavitza, eh? Sí, oi? Perquè estem pràcticament sobrepassant la ratlla dels 18.000. Vinga, doncs continuem i no ens movem, de fet, de l'any 1975, perquè aquell any, a Cardedeu, hi va haver un incendi certament rellevant. Què es va incendiar l'any 1975 a Cardedeu? Es va incendiar el museu, el cinema, l'esbarjo o la biblioteca? 15 segons us queden. Que ben trigades les dues preguntes, eh? La foto no és cap pista, perquè això és molt recent. Això són els boscos dels vols de Bellavista que es van incendiar fa pocs anys. Àlex, que has lligat molt bé les dues preguntes, anys 75. Claro, home. Excel·lent. Doncs vinga, s'acaba el temps i la resposta correcta era l'esbarjo. Efectivament, va ser l'esbarjo el que es va cremar l'any 1975. I veurem si hi ha hagut aquí algun canvi. Doncs no, es mantenen els mateixos 5, Urgell en quarta posició i Mini Gingy, que està aquí aguantant l'estrabada de Can 30, que està a escassos 30 punts. O sigui que està la cosa molt, molt apretada. I Cardedeu sempre per davant... La cosa està de ser ràpida a clicar. Sí, sí. Cardedeu sempre per davant de Barcelona. Abans que es cremés el Liceu, nosaltres vam voler cremar l'esbarjo. Exacte. Sí, sempre hem estat tirant a pioners en moltes coses. Sí, sí. Carrer i Brasi i capdavanters. Vinga, fem un petit salt enrere en el temps. Ens anem ara al 1971 i volem que ens digueu quin edifici es va convertir aquell any, el 1971, en la nova seu de la Coral de Cardedeu. La masia de Can Serra, el pis de Can Malla, la capella de Sant Corneli o el casal de la gent gran. Aquí veiem una foto de la Coral de Cardedeu durant la celebració del seu centenari. Però el 1971, on els va tocar anar a assajar? Hem fet moltes voltes per assajar, la Coral. M'encanta aquesta pregunta, m'agrada molt. Doncs mira, va ser la capella de Sant Corneli, no va ser la masia de Can Serra, que va ser un lloc on també van assajar. Posteriorment a Sant Corneli. I també havien estat, Xavi, crec que aquesta pregunta doncs, tenia respostes correctes, diguem, no? Sí. També havien estat al pis de Can Malla, però on van anar el 1971 va ser la capella de Sant Corneli, que no gaire s'ha encertat. Ara veurem una imatge d'aquell... És una imatge ben curiosa pels que no viuen des de fa temps aquí. Exacte. A tot això, l'Urgell s'ha posat en tercera posició. Va pujant. I, com us dèiem, ara veiem una petita informació extra d'aquesta capella de Sant Corneli que tenia aquest aspecte als anys 70 i 80. Molts ho recordareu, estava encaixada entre dos edificis d'habitatges i quedava aquí. Aquí era on entrava la Coral, perquè d'espai tan estret per entrar dins la capella, doncs que anys més tard... Era una mena de pati amb una reixa i no es veia. Si passeu, encara es nota una miqueta la línia aquesta imaginària, que d'aquesta paret de la dreta encara es veu. I llavors, l'explicació de per què estaven aquestes cases construïdes, perquè fa molts segles hi havia la convicció de que si les cases estaven a tocar d'edificis religiosos, estaven protegides. I llavors... S'ho van prendre, però... A peu de la lletra, eh? Absolutament, una mica més se la mengen. Sí, i algú va decidir que volia tenir protegida l'habitació on dormia, directament. Suposo, sí, aquí volien tot, ja. Sí, sí. I era per això que hi havia aquest tipus de construccions així, però ja es van treure cap a... ja es van derrocar, com ja sabeu tots. Vinga'ns. Molt bé, hem creuat ja l'equador de la prova i anem a un tipus de pregunta lleugerament nova. Atenció, a continuació veureu una imatge que es formarà i veureu la silueta o una imatge, diguem-ne, retocada d'un personatge de Cardedeu. En aquest cas haureu de contestar amb el vostre teclat, o sigui que prepareu-vos per escriure
el nom de pila, o sigui, doncs, Xavier, Àlex, Josep Anton, el nom de pila d'aquesta persona que veureu, d'acord? Escolta, espera, digues que té 10 lletres. Sí, sí, ara ho direm, Està aquí. Quin és el nom de pila d'aquest personatge que anirà apareixent a la foto? 10 lletres, atenció, 10 lletres. Qui és aquest personatge? Ràpid, però tampoc us precipiteu. Precipiteu. Assegureu el tret, 10 lletres. Escolteu bé. Teniu una mica més de temps. Encara us queden 20 segons. Algú? Mira, dues persones, tres, ja s'han animat. Ara aquí es comença a reconèixer bastant. 10 segons. Ara heu de... Ara aquí ja, sí. 5 segons, escriviu ràpid. Molts ja l'esteu coneixent. 3, 2, 1. Ai, que esteu sent una mica lent. Ràpid, ràpid. S'ha acabat el temps. 66 respostes, no? 66 respostes. Ha costat John Lennon. Jo pensava que seria molt fàcil, aquesta. Home, la Lennon. Majoria dels que han contestat, sí. John Lennon. Per les ulleres, potser? Sí, sí, he vist John Lennon i el cabell i tal. Algú ha contestat John Lennon. No era un personatge il·lustre de Cardedeu. I les ulleres que tenien no eren ben bé com aquestes. Reconeguem-ho, eren rodones. 52 respostes correctes i vegem què ha passat. Si ha fet estralls a la classificació, doncs mira, sembla que ha estat més ràpid el Ruc que l'Urgell i no hi ha molts canvis de moment per això, Bé, bé, està no la cosa... No sabem qui és Mini Gingy, no? Ni Can 30, ni en Ruc. Doncs, si no, algú a veure... sap i té manera de comunicar-se amb nosaltres, que ens ho digui. Sí, mira, teníem el Kudo, que ha estat la Kudo, que ha estat una estona per aquí. Em deien que era Eva Solsona, es feia dir Kudo, ha estat una estona aquí dalt. I doncs els Urgell, que sí que han escrit, anem sisens, anem quarts, doncs sí, aneu quarts, Urgells. I anem a continuar a veure què passa i tornem a les preguntes més clàssiques, tipus test, més senzilles. I anem, ho sento pels Urgell, que no els agraden els esports, anem a la secció d'esports. Però aquesta no és difícil. A quin carrer hi ha l'entrada principal del pavelló d'esports? A l'Avinguda Camp Major, al carrer Llinàs, al Doctor Klein, al carrer Doctor Klein o a l'Avinguda Rei en Jaume. L'entrada principal del pavelló d'esports. Aquí veiem una foto de l'interior, però per on s'entra? On està l'entrada principal? És d'urbanisme, aquesta pregunta. Sí, és més d'urbanisme que d'esports. S'acaba el temps, i la majoria ho han encertat. L'avinguda Jaume Campmajor, avinguda Campmajor, no passa al carrer Llinàs, que era per on s'entrava abans. Ara no hi ha hagut canvis a la classificació, i aquí doncs podem veure la imatge de l'entrada principal del pavelló, que ara direu, home, clar, ara s'entra per aquí. Fa molt que no aneu al pavelló, potser, alguns. Abans s'entrava per aquí, al lateral, pel carrer Llinàs, però ara l'entrada és aquí, al carrer Campmajor, l'avinguda Campmajor. Aquests hexàgons irregulars representa que són allò d'una pilota de futbol o d'handbol, no? Fa la pinta. Ja està, no? Ja està. Jo, bueno, és la primera vegada que vaig veure i dic, hosti, això deu ser, no sé. Del que es fa al pavelló potser seria futbol sala i handbol. Primer que quan ho vam posar va haver-hi moltes protestes de gent dient que era una despesa extra i recordo en el regidor d'esports, en el Fort, defensant que era l'única cosa que havien fet que era innecessària, però que almenys era maca. Bueno, mira, escolta, com a mínim, doncs, que hi hagi una mica d'estètica també està bé de tant en tant. Si ens posem així, hi ha moltes coses innecessàries. Suposo que fa la seva funció i tal, no? En fi. Pilarín, vinga, continuem. Més esports. Atenció, a quina categoria va pujar l'any passat el primer equip femení d'handbol? A quina categoria va pujar l'any passat? A primera catalana, segona catalana, tercera catalana o regional preferent? Aquí veiem doncs els diversos equips femenins d'handbol de l'handbol Cardedeu. El sènior, el primer equip femení, on va pujar l'any passat? Doncs mira, tot i que de manera absolutament inconscient i involuntària el cursor estava posat de damunt de la resposta correcta, molts heu dit que era segona catalana. No, primera catalana. Això no compta de moment com la típica cagada que faig cada setmana, val? Això no compta perquè... Bueno, però aquesta ha sigut justeta. Sí, exacte. Bé, doncs la majoria no ho ha encertat, així que no sé si hi haurà algun canvi. Doncs no. No, escolta, és una de les classificacions més monolítiques que recordo, no? Sí, no s'ha mogut gaire, perdó, és que estava llegint, perquè ens han passat el nom de qui és en Mini Gingy. Ah.
I estava preguntant si ho podíem dir. Resposta i ho diem d'aquí un momentet, eh? A mi també m'ho estan dient. Sí. Crec que és tal, tal, tal. Bueno, però demanarem permís per revelar la seva identitat. Si no vol que es digui. Quantes preguntes queden, Àlex? Doncs mira, anem a entrar a la pantalla, dic pantalla perquè hi ha preguntes i algunes informacions extres, a la pantalla 21, per tant, doncs encara ens queda una miqueta. Sí, em sembla que n'hem fet 4 d'extres, doncs hem anat per la 17. Vinga, doncs continuem amb la 21 i ara és la secció aquella de mirar cap amunt. Així que atenció, perquè s'anirà conformant una foto i ens haureu d'explicar, de dir, en aquest cas, a quin establiment som a punt d'entrar si mirem amunt i veiem això. A una peixateria, a una fleca, a una carnisseria o a un bar. A quin establiment som a punt d'entrar si mirem cap amunt i veiem això. Mm-hmm. Estem aquí veient un balcó, uns arbres. Molt maco. Queden 12 segons. Molt xulos aquests arbres, sí. Sí, preciós. Aquestes balconades amb aquest... aquesta part de dalt bastant característica. 3 segons. I a veure si la majoria heu reconegut que estem, efectivament, davant d'una carnisseria. I ara veurem la imatge per comprovar. No hi ha canvis a la classificació, per tant, cap comentari sobre això. Però sí que veurem doncs, la foto una mica, ja baixant una mica, per veure la carnisseria Julià, el que era la carnisseria Angelina de tota la vida. Molta gent s'ha confós perquè també hi ha un bar. Que és al costat. Bar fixeu-vos que està més al costat. Però veieu que aquí, si mirem aquí amunt, es veia la cantonada, i baixem el cap, això està fet amb allò del Google Street View, hem posat cap amunt, i la que baixem tenim just davant la carnisseria. Per tant, aquí hi havia una mica de dificultat. Molt bé, anem a la pantalla número 23 de 33. Ja queden menys preguntes, pregunta d'entitats ara mateix. Perdó, Àlex. Perquè ens digueu quin tipus d'entitat, perdona, és Senglars de Cardedeu. És que no puc parar. Club gastronòmic. Ja m'he imaginat, perdó. Club de caça, club atlètic o associació animalista. A què es dedica Senglars de Cardedeu? Animalista, de caça, atlètic, gastronòmic... Podria ser de qualsevol, pel nom. Sí, sí, pel nom. S'acaba el temps i, molt bé, la majoria esteu al dia, un club atlètic. Anem a veure la classificació. Ai, mira, Bola de Drac, que torna a aparèixer aquí en cinquena posició. I anem a veure, doncs, aquí hem dit que donaríem una mica d'informació dels Senglars de Cardedeu, que es defineixen com una colla que surt a córrer pels boscos dels voltants de Cardedeu, especialment les nits de lluna plena. Així que ja ho sabeu, Una pel·lícula de por, segons com. Sí, sí. Però, en canvi, tenen un logo molt xulo. L'he volgut posar perquè m'ha semblat tan xulo que si el posava abans donava masses pistes, potser. Tot tinc un senglar pujant una muntanya. No sé quina pista dona. Però bé, en aquest cas eren els Senglars de Cardedeu, aquest club atlètic, o sigui que us podeu... Carai, a partir del 2 de maig ja podran tornar a sortir a córrer, no? Sí, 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 segons sembla, i a la nit... Si no canvien d'idea abans, que això és bastant... Sortiran runners de sota les pedres, em sembla. No, Àlex, que abans volia dir una cosa d'un amic que a la pregunta anterior de quin tipus d'edifici d'establiment hi havia la foto aquesta del Google, o del Google Street View, i diu, jo he apretat bar, diu, perquè veig la paraula bar i ja he apretat. Hi ha molta gent que té ganes de sortir a córrer com els Senglars, però hi ha gent que té ganes de socialitzar-se als bars. Una salutació, Pau, i a tots els teus amics, que també són meus. Vinga, visca. Aita, doncs vinga. Ja que no podem, aquests dies, com que no podem sortir molt al carrer, ja sabeu que ens agrada posar també fotos de carrers. I la següent pregunta diu així. Com es deia el carrer Doctor Klein abans de dir-se així? Perdó, què es va prohibir als carrers de Cardedeu el 1927? Anar amb patinet, la prostitució, la mendicitat o la venda ambulant? Què es va prohibir als carrers de Cardedeu l'any 1927? Havia de fer la meva cagada del dia, però aquesta és light. Aquesta... No passa res. Quasi no afecta. Que tenia la meva xuleta una mica pensada ja. Doncs la mendicitat era la resposta correcta. Mira, 51-51 amb la venda ambulant, Hi havia aquí dubtes. A veure si hi ha hagut algun canvi. Doncs mira, tenim un canvi a la segona posició. Els tres primers classificats estan molt empatats a punts. Mini Gingy segueix a tope, Rook i Can 30. No s'estan movent. O sigui que estan molt, molt forts. Però
De moment sembla que no hi ha més grans canvis i ara sí. Ara ens anem al carrer Doctor Klein. Ja us he avançat abans la pregunta, perquè anéssiu pensant. Com es deia el carrer Doctor Klein abans de dir-se així? Aquí tenim una foto del carrer Doctor Klein. Com es deia abans? Carrer Llinàs, carrer del Fou, carrer Sant Jordi o carrer de les Monges? El Vinga. Doctor Klein és el joker del nostre concurs, no? El Doctor Klein... Sí, sí, home, tot, és un carrer... Un nom... És que és tot un personatge. I el nom és Honor, no? En fi. Sí. Us en recordeu allò de Doctor Klein? Probablement la millor camiseria de Cardedeu. Exacte, que ja no existeix, per d'altra banda. Carrer del Fou era la resposta correcta. La majoria heu dit carrer de les Monges, però no era el carrer de les Monges, era el carrer del Fou. Només 30 persones, així que no sé si això haurà fet grans canvis a la classificació. Doncs mira, canvi sí, de líder. El canvi, sí. Canvi de líder. Ruc, que es posa en primera posició, Minigingi segon, que en 30 tercer, i els Urgell, que van amb ratxa, perquè n'han fet 3 consecutives. Això vol dir que sumaran 500 o 400 punts extra, si encerten la següent, i poden, per tant, pujar al podi. Així que veurem avui, què passa. Avui, perdó, eh? És que també anem una mica ràpid i tal. Sí. Quantes preguntes queden ara, Àlex? Doncs mira, queden 6 preguntes. 6 preguntes. I quantes d'elles puntuen doble? Doncs la següent, per exemple, puntua doble. Oh. I l'última també puntua doble. O sigui que n'hi ha encara 2 que puntuen doble. O sigui, els que esteu aquí dalt, atenció, perquè heu de conservar la plaça o superar. I els que quedeu una mica per sota, teniu encara oportunitat de pujar. Doncs vinga, a pantalla número 7 tenim la pregunta de la fletxa. Txan, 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 txan. I és... Descriure, recordeu, eh? Puntuació doble, pregunta oberta. Què assenyala la fletxa? 6 lletres. Escriviu amb el vostre dispositiu i, sobretot, cliqueu el botó, la K, per acceptar, per enviar la vostra resposta. Què assenyala la fletxa? 6 lletres. No diem aquí. Res aquí per no donar cap tipus de pista. No. Veiem una fletxa, veiem una fletxa de color vermell. Una fletxa, uns carrers, unes cases. Unes teulades. Uns arbres, unes teulades. I ara, a veure, si us fixeu amb la fletxa... Si us fixeu amb la fletxa, veureu que assenyala una cosa. Què està assenyalant? Quan no estava copresentant això, o no estava col·laborant amb tu, Àlex, i amb tu, Xavi, i em tocava aquesta pregunta, posava molt nerviós a casa. A patir, eh? Per això us hem deixat 60 segons, dels quals en queden encara 15. La meitat heu contestat, però la meitat no. 15 segons. Hi ha com música d'atenció i tot, eh? Perquè llavors, quan sapigueu la resposta correcta, direu, i tant! Veurem després una imatge on s'aprecia millor, eh? 3 segons, 2 segons, 1 segon... I atenció, ara veurem aquí totes les respostes que heu donat i es quedarà soleta la resposta correcta. A veure què és el que ens heu dit, amb 6 lletres. Aigües, vivero, florera, piscina, arbres, garden, parc, gimnàs, uns croissants... No, el casino! Casino era la resposta correcta. Oh, només 37 persones. És que era complicat, eh? Bola de drac que torna... Quan no ho sabíeu, ara veureu que era fàcil. Sí, o si més no, doncs veureu que, efectivament, aquí ens acostem una mica més amb els noms dels carrers, el passeig Pau Casals... Aquí veiem aquest triangle, eh? Aquí és on comença la Fira de Sant Isidre, aquesta zona d'aquí on hi havia l'antiga piscina, que ara és on el fa... La carretera de Cànoves, no? La carretera de Cànoves, aquí, i per tant això d'aquí era el casino, perquè com sabeu, ja no existeix, es va enderrocar l'any passat i ara hi ha un solar amb uns arbres. Eh? El casino, on... bueno, anava a dir l'antic casino, però això és un restaurant. Llavors, ja... No, és el casino dels senyors. El casino dels senyors, exacte. Eh? Que era on temps era temps, es feien les activitats de la gent de la colònia que venia aquí a fer les seves activitats culturals. No, i uns quants cardedeuencs del poble confessen haver anat a tirar pedres els que es banyaven a dintre. Sí. Ja... No eren excessivament benvinguts, no? No. A veure, m'explicaven. Unes dificultats. Vinga, doncs marxem del casino i ens anem a la següent pregunta, a la fusteria, al casal de joves. Quina d'aquestes activitats no oferia el casal de joves, la fusteria, durant aquest curs? Quina d'aquestes no oferia? El trapezi, aikido, ball de bot o trap i reggaeton? Una d'aquestes activitats no s'estava fent a la fusteria abans del confinament. I ara tampoc, és clar, però abans del confinament, 6 segons, 5 segons. 2 segons, se us acaba el temps. Doncs sí que es feia aikido. I no es feia trap i reggaeton.
Molt bé, que l'aikido és un art marcial, no? És com una espècie d'espasa amb una katana, uns vestits molt amples, suposo que no heu vist fotografies d'això. Doncs això, si no hi hagués ara confinament, s'estaria oferint a la fusteria. Trapezi, aikido i ball de bot, però en canvi no es fa ni trap ni reggaeton. Anem a veure, no hi ha hagut cap canvi. Avui està la classificació a la part de dalt molt tranquil·la. Bola de drac es consolida a la cinquena plaça, Urgell quart. Però ningú ha l'encertat, eh? No hi ha hagut moviment, però ningú n'ha encertat. Sí, bola de drac sí que l'ha encertat. Sí? Ah, perdó. No m'he fixat. Els de dalt, diguem-ne. Molta gent l'ha encertat, però dels de dalt, sí. Bola de drac ha sumat punts, els altres no. O sigui, bola de drac ja està aquí al tocar del pòdium. Exacte, i segurament dels sisens, setens, vuitens, alguns tenen opció ara d'entrar aquí perquè els de dalt han fallat. O sigui que anem a veure què passa amb la següent pregunta, que és el nostre particular homenatge als sanitaris. I, per tant, doncs una pregunta sobre salut. A la pantalla número 30 de 33, abans que tinguéssim al CAP, l'ambulatori, quin metge visitava casa seva a tocar dels pinatons? El doctor Feliu, el doctor Pelegrí, el doctor Sibeques o el doctor Klein? Fa molts anys. A casa seva a tocar dels pinatons. Per tant, quin metge d'aquests vivia a tocar dels pinatons? Molt ràpid, eh? Hi ha gent que ho té molt clar, eh? Sí, sí. Això, gent que potser havia anat a veure aquest metge, a visitar-se. I aquesta serà difícil. Doncs mira, la majoria han encertat que era el doctor Felius, el que visitava a casa seva a tocar dels pinatons. I alguns han dubtat amb el doctor Sibeques, un altre dels clans clàssics, el doctor Klein, que és com un fetitxe ja del concurs, no era ell, però doncs, la majoria ho han encertat. Puc dir una cosa, una anècdota personal d'això, Àlex? Digui, digui. A mi, en aquella època, em tocava anar al doctor Pelegrí, que estava just a la cruïlla del semàfor, de la carretera que va cap a Dosrius i la que va cap a Sant Celoni i Granollers, però vaig caure al col·le i el que estava de guàrdia era el doctor Felius. I aquí em va posar 3 punts en viu, o sigui, sense cap tipus d'anestèsia. Llavors me'n recordo i me'n recordaré tota la vida d'aquest senyor. Coses d'ell. Ho va fer bé, però em va fer mal. Ja està, fin aquí, de l'anècdota. 3 punts pel Josep Anton per aquesta resposta. I continuem. Ara ja enfilem, atenció, les 3 últimes preguntes. Així que espavileu. I la penúltima, en aquest cas hem canviat una mica l'ordre. L'última pregunta ja no serà sobre Tele Cardedeu, serà la penúltima. L'última serà la d'ordenar o fer trencaclosques. I la penúltima, en aquest cas, doncs serà l'altra dels organitzadors, podríem dir, d'una manera indirecta d'aquest concurs, perquè també hi participen, que són els Alnàs, que són qui van fer el Xavi Navarro en company, WeatherTrack, que va fer aquest joc de Cardedeu, el qual ha inspirat aquest concurs televisiu. Per tant, anem a fer una pregunta ara del Nas. Xavi, tu silenci, eh? A la classificació, que no ho havíem dit, no hi ha canvis, tots han sumat. I anem per aquesta pregunta, l'avantpenúltima pregunta, que diu així: a quin any va sortir el primer Nas de Cardedeu? A quin any va sortir la primera edició del Nas de Cardedeu? El 2000, el 2002, el 2004 o el 2006? Ostres, he dit Xavi tu calladet i no ha badat boca, realment. Sí. Sí, sí. Jo sóc molt obedient, no? Doncs Xavi, tu mateix, la resposta correcta? Pues bastanta gent, bastanta. Sí, sí, el 2002. No, no. I l'últim Nas que ha sortit ara fa un parell de mesos, realment ha sigut l'últim abans del gran desastre, eh? Sí, sí, l'heu clavat, eh? Sí, sí. Molt bé, anem a veure si hi ha algun canvi a la classificació. I res, no hi ha canvis, tu. Segueix tot igual, però atenció perquè ja queden només 2 preguntes. La següent és normal, però l'altra... És doble. I és doble, però és difícil, així que compte, encara poden passar moltes coses. Ruc, Mini Gingy i Can 30. Aquests són els 3 primers, amb poca diferència. Penúltima pregunta, veurem un vídeo de Tele Cardedeu, concretament de la primera presentadora de Tele Cardedeu, que heu d'escriure amb el vostre teclat. Atenció! Qui va ser la primera presentadora de Ràdio i Televisió Cardedeu? Busquem el cognom d'aquesta persona de 4 lletres. I l'estem veient aquí, a més a més. Cognom, 4 lletres. Escriviu i apreteu OK. Mira que he vist moltes vegades aquestes imatges, són tan icòniques, però no em canso, de veure-les.
ens coneixem una mica millor. Tot és continuar la labor, malgrat que incipient a hores d'ara, però que esperem esdevingui una eina de comunicació per a tots els cardedeuens. Estàvem escoltant doncs, aquesta presentadora de Tele Cardedeu i anàvem sentint els blup, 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 blup de les nostres respostes. La gent escrivint, sí. La gent escrivint, i ara aquí veiem uns vídeos relacionats amb Tele Cardedeu, no amb el tema. Queden 10 segons. La majoria ja ha contestat, tothom ja ha contestat aquest cognom de 4 lletres d'aquesta presentadora de Tele Cardedeu i actriu. Estàvem parlant, efectivament, ara veurem totes les vostres respostes. S'ha acabat el temps. Vinga, ànims. Ai, ai. Ara, ara sí. Bill, Soler, Cots, Caro, Rosa, Cusó, Vila. Era la Rosa Vila, aquesta presentadora de la qual us demanàvem el cognom de 4 lletres. Vila. Rosa Vila, que actriu, que ha triomfat, ha fet carrera a Barcelona al teatre, en telesèries també de TV3. I família de la famosa pastisseria Vila, que fa un parell de 3 anys, malauradament, doncs ens va, ja va tancar la persiana i ens va deixar d'oferir els seus... Jo era fan de moltes coses, però recordo els xutxos de nata. L'època jove eren excel·lents. Sí. I no hi ha grans canvis. Bola de Drac es posa en quarta posició per damunt dels Urgell, que queden cinquens de moment. I només ens queda una pregunta. I atenció, perquè és pregunta de doble puntuació. I tenim a dalt de tot, tenim primer i tercer separats per 1.400 puntets. Així que encara pot passar de tot. Perquè, a més sí, bé, sí, encara pot haver canvis. Encara hi pot haver canvis. No n'hi ha hagut durant tota la partida, però encara hi pot haver aquí. Sobretot perquè no és fàcil l'última pregunta, ho reconeixem. No haureu d'endreçar cronològicament, sinó que haureu de relacionar unes imatges amb les seves respostes. Veureu, atenció, 4 escuts de municipis, diguem-ne, veïns. I us demanem que el relacioneu. Atenció, és puzzle, és doble puntuació. Relaciona els escuts dels nostres veïns. Aquí veieu 4 escuts amb uns números. Per tant, els heu de posar en ordre. Veiem l'escut de Cànoves i Samalús, Sant Antoni de Vilamajor, les Franqueses i Sant Pere de Vilamajor. Per tant, heu de posar l'1 al principi, 2, 3 i 4, per l'ordre que apareixen en la foto, els heu de relacionar. Teniu 40 segons encara. Penseu-vos-ho bé, no tingueu pressa, és una pregunta, entenem que bastant difícil. Però alhora, i a la gent, hem de conèixer la gent amb la que convivim a prop, no? El de Cardedeu és molt fàcil perquè té cardots. Crec que hem de fer més d'escuts, eh? Aquí veiem un castell per aquí, un llibre, una mena de T, una clau. La resta doncs mantenen aquesta homogeneïtat, diguem-ne, heràldica dels escuts de Catalunya o de molts d'ells. 5 segons, atenció. Endreceu-los correctament de l'1 al 4. S'acaba el temps. I 16% només han encertat, que eren Cànoves i Samalús, per ordre de les Franqueses, Sant Antoni i Sant Pere. Cànoves era aquest que tenia el castell, les Franqueses del Vallès, el que tenia un llibre obert, Sant Antoni de Vilamajor, el que tenia aquesta mena de T, i Sant Pere, el que tenia una clau. Era la més clara era la de Sant Pere, però era el quart, que era el problema. Exacte, doncs anem a veure aquest 16%, què ha passat, si ha tingut alguna afectació en el podi final de la 16a edició de Confinats Edition del Joc de Cardedeu. Ruc ha acabat tercer amb 27.000 punts, 28.000 per Can 30, per tant, no hi ha hagut canvis. I guanya avui, amb 28.831 punts, el Joc de Cardedeu, Mini Gingy. El tenim, per tant, nou líder. I, finalment, els Urgells s'han quedat fora d'aquesta cinquena plaça. I teníem el Gerard en cinquena plaça i Bola Drac en la quarta posició. Per tant, avui, canvis. Nova gent aquí al podi de Cardedeu. Això és interessant. I hauríem de saber qui és el Mini Gingy. Mini Gingy, no sé si ens han donat permís per dir-ho. No ens han dit res. No ens han dit res. No ens han dit res, si de cas ja ho diríem la setmana vinent. Val, si ens deixen, ja ho direm. Molt bé, doncs aquesta ha estat l'edició de Cardedeu, del Joc de Cardedeu Confinats Edition d'avui. Recordeu, tenim una adreça de correu perquè ens envieu les vostres preguntes per fer la pregunta del públic. És concurs@rtbc.cat. concurs@rtbc.cat. Aquesta és l'adreça de correu a la
quals ens podeu proposar preguntes, nosaltres farem alguna selecció i la posarem com estigui o farem alguna variació, ens inspirarem amb elles perquè, doncs, bé, volem que vosaltres també participeu d'alguna manera en l'elaboració d'aquest concurs. Així que ja ho sabeu, concurs@rtbc.cat. Haig de dir, que l'haurem de confirmar, que es veu que la resposta de la relacionada amb l'equip femení d'handbol que no era correcta. Que havia pujat a catalana, m'han dit, i demanem disculpes si realment ha sigut així, però és el que té el Kahoot, perquè ho has de tenir tot fet abans i no pots modificar. I disculpeu-nos perquè ja dediquem hores a confirmar totes les preguntes, però sempre hi ha alguna cosa que ens escapa. I demanem disculpes i ja està. Per la resta, m'han dit avui molt xungo. Gent que havia estat al podi l'anterior setmana, s'engaten en el 126, etcètera. Bueno, això és que bueno, hi ha hagut canvis, simplement, perquè fixeu-vos que doncs, els que han guanyat han estat amb 30 de 33 pantalles, comptant que n'hi havia 8 cada allò, doncs 22 de 33. Ai, 22 de... De 25. 22 de 25. Clar que han guanyat si han encertat 22 de 25. Sobre els altres, no, clar, hi ha gent que, segons... Bueno, ja ho farem una mica diferent la setmana vinent, o no. Ruc sí que repeteix podi. O pòdium, és que ara ja... Ah, no recordava. És de Curcur. S'ha canviat el... Ah, s'ha canviat el nom. Són també al revés, Cur, Ruc. Ah, caram, home, doncs així teníem un clàssic. O sigui, la setmana passada va quedar en segon lloc, tercer o... Si no recordo, va guanyar fa dues setmanes. Va guanyar, sí, fa dos. Ha estat al podi i tal. Ja estem fora. Val. No? Doncs, bé, no, encara. No, estem a dintre. Ara, estem fora, perdó, estem fora del Twitch. Del Twitch. Els que ens seguiu per la xarxa, per Twitch, ja no ens podeu veure, els que ens seguiu per la tele sí, però simplement ens queda acomiadar-nos i donar-vos les gràcies a tots. Gràcies, I dir que la setmana que ve pues, seguirem confinats. O sigui que aquí estarem una altra vegada a les 6 de la tarda per fer la setena edició del Joc de Cardedeu Confinats Edition. Sí, perquè em sembla que s'està parlant de fins al juny, o sigui que això pot anar per molt llarg. Bé, no ens avancem als esdeveniments, que ens estressarem. Gràcies, Xavier, sí, gràcies, Josep Anton. I si veiem que la gent pot sortir a passejar perquè s'acaba el confinament, però tenim ganes de continuar fent-lo perquè la gent ens ho demana, doncs continuarem fent el concurs. No? Si voleu més concurs, tindreu més concurs, cap problema. Aquell igual. Molt bé. Vinga, doncs moltes gràcies. Bona tarda a tots. Val. Bona tarda, Xavi. Bona tarda, Àlex. Bona tarda, Cardedeu. Bona tarda. Adéu.